Bé, moltes gràcies per la contextualització, Salvador. La veritat és que és un plaer escoltar una exposició tan pedagògica. Jo el que faré serà baixar una mica l'escala i centrar-nos ja aquí a Montornès. Hauré d'anar per feina perquè el temps se'ns menja i així que començaré parlant sobre què és el PAESC, aquestes sigles que al final volen dir Pla d'Acció per l'Energia Sostenible i el Clima. Com ha dit abans la Mar, la regidora, això no és nou. L'Ajuntament ja va aprovar l'any 2011 el PAESC anterior, això ha anat evolucionant, s'ha anat fent feina i ara, en el context actual, ens trobem amb un objectiu ja no a 2020, sinó a 2030. Què és el PAESC? Doncs és un document estratègic, és el full de ruta que haurà de seguir, en aquest cas, el municipi de Montornès, de cara a assolir els objectius que s'estan marcant actualment per reduir aquestes emissions de les quals ens parlava en Salvador. Emissions, consum energètic i totes les derivades. Aquest document, l'objectiu que es marca actualment és reduir un 55% de les emissions que es van tenir l'any 2005. És a dir, l'any 2030 haurem d'haver reduït un 55% les emissions que vam tenir l'any 2005. S'agafa l'any 2005 com a base perquè tothom tingui una mica el mateix any de referència. Aquest PAESC té, diguéssim, tres branques, tres grans potes. Les tres potes són la mitigació, la reducció de l'impacte que tenen les nostres accions i que provoquen aquest canvi climàtic, l'impacte que té l'ésser humà en aquest canvi climàtic, l'adaptació també als efectes que ja estem notant, que ja són evidents, i la tercera branca seria aquesta transició, fer-la d'una manera justa i equitativa, que tothom pugui accedir de manera equitativa a l'energia i pugui ser partícip d'aquest canvi. Llavors, quin és l'abast del PAESC? Aquí teniu un esquema, és molt senzill. El PAESC al final treballa sobre aquells àmbits o sectors on podem tenir, on l'Ajuntament de Montornès o la ciutadania de Montornès pot tenir competència directa. Quins són aquests sectors? Doncs els que veieu aquí en color blau. Deixem a una banda el que és el sector industrial i el sector primari. Aquests no entren en aquest estudi. Per contra, aquest document estratègic sí que posa el focus en el transport, tant el públic com el privat, estic en l'apartat blau, el consum energètic del sector residencial, del sector terciari, el tractament de residus, tot el que està vinculat als processos de tractament de residus, tot allò que està vinculat també al cicle de l'aigua, com es produeix l'energia i de quina manera, si hi ha potencial de producció d'energies renovables a nivell local, i després també s'analitza la infraestructura verda, com es gestiona la gestió forestal, etc. Això està més vinculat a l'adaptació. Dins aquest àmbit PAESC, que seria el municipi en global, també hi ha una porció que està directament relacionada amb l'Ajuntament. Són béns i serveis públics. Aquests béns i serveis són els equipaments municipals, la flota municipal, l'enllumenat públic, semàfors i altres. Aquesta porció normalment en termes d'emissions, i ja ho veureu, ocupa una part molt petita en el context del municipi. Bé, el PAESC s'estructura en tres etapes, ho explico molt ràpid, però bàsicament primer fem una recollida de dades, treballem conjuntament amb tècniques municipals, dades sobre consum energètic i emissions del municipi. Un cop ho tenim, podem treballar sobre la diagnosi municipal. I un cop tenim la diagnosi, obrim també aquest procés participatiu perquè també des de la gent que viviu al municipi pugueu dir la vostra i siguin propostes més que benvingudes i necessàries.
Llavors, en aquesta diagnosi, com veieu, el que hem tret en aquest cas per Montornès són coses que es van repetint a la resta de municipis en termes de consum, consum dividit per sectors, és a dir, quins són aquells sectors consumidors d'energia. Gairebé la meitat del consum energètic està vinculat al transport a nivell municipal. El 34% es destina al sector terciari i el 17% al sector residencial. Si analitzem el consum energètic del municipi per fonts, doncs veieu, és el formatget de la dreta, ja veieu que la dependència energètica a nivell municipal és molt elevada. La majoria, més de la meitat són combustibles, no més de la meitat, però són combustibles líquids. Després tenim gas natural, que al final no deixa de ser un altre combustible que no ve d'aquí, i l'altra porció, que no és ni un quart, es vincula a l'electricitat, que com ja han dit, un 80% no és renovable. Llavors, només destacar que si comparem el consum energètic total de Montornès per habitant, la ràtio consum energètic habitant-any en relació als municipis de la comarca, doncs estem en un 38% per sobre. Per tant, aquí tenim molts deures a fer. Si comparem les emissions de gasos d'efecte hivernacle de Montornès del Vallès amb els municipis també de la mateixa comarca, doncs estem un 22% per sobre. Tot això són dades de 2019, perquè és l'últim any del qual tenim dades més o menys fiables o que mostren una tendència similar a la que teníem anteriorment, perquè el 2020 hi va haver la Covid i no és un any que puguem assumir com a vàlid. Tot i així que us mostrem les dades, perquè sí que les tenim i les hem volgut mostrar. I aquí bàsicament és una mica el que ja està comentant, però és l'evolució des de l'any 2005 fins a l'any 2020, tant del consum energètic del municipi com de les emissions del municipi. I bàsicament comentar que a nivell de consum energètic, mentre el consum per habitant i any de mitjana entre els municipis de la comarca i de la província, si agafem l'any 2019 i ho comparem respecte a l'any 2005, hi ha hagut una disminució del 27%. A Montornès, en canvi, si agafem dades només de Montornès i fem aquesta comparativa, ja ho veieu, la columna del 2019 és molt semblant a la del 2005 i, de fet, és un 1% superior. Això en termes de consum energètic. Si, en canvi, ens fixem en les emissions s'han reduït un 18%, però és veritat que la resta de municipis de la comarca, de mitjana, entre municipis de la comarca i de la província, la disminució és d'un 33%. I aquí simplement comentar-vos una mica la forma de la gràfica, que em sembla interessant. Al final respon a la situació socioeconòmica, ja ho han dit, però entre el 2008-2012 hi ha aquesta reducció degut a la crisi econòmica, després comença a repuntar. El 2017, això és una mancança de dades, no és que el 2017 hi hagi hagut un estalvi associat, ho dic per aquesta baixada que hi ha a dalt de tot, i 2018-2019 tornem a repuntar, 2020 tornem a caure per la Covid. Simplement remarcar que les emissions associades a l'àmbit de l'Ajuntament només són a la vora d'un 3% de tot el municipi. Per tant, la resta estan associades a la ciutadania en global. Perfecte. Molt bé. Doncs la Laura us ha explicat la diagnosi pel que fa als aspectes relacionats amb la mitigació del canvi climàtic, o sigui, el consum d'energia i emissions, i faré un apunt molt breu a la diagnosi relacionada amb la vulnerabilitat als efectes del canvi climàtic a Montornès, perquè al cap i a la fi són aspectes
molt similars que es repeteixen en molts dels municipis catalans, també en els municipis de la comarca, i el Salvador Samitier ha explicat aspectes que es poden relacionar molt bé. Com aspectes principals, o sigui, una mica a nivell de resum, un dels principals efectes del canvi climàtic que fa incrementar la vulnerabilitat a Montornès és l'increment de la temperatura. Aquest increment de la temperatura mitjana anual provocant fenòmens extrems com les onades de calor. Això que implica l'increment de la demanda d'energia, o sigui, necessitem més energia per refrigerar, per tenir un confort. Aquesta reducció del confort té afectacions molt importants sobre la salut i també sobre l'augment de la mortalitat. De fet, no ho llegireu, però són titulars d'aquest estiu de diaris, un titular de l'Ara: un juliol mortífer, l'onada de calor ha provocat 180 defuncions a nivell de Catalunya, o un titular de Som Montornès que posa en alerta per l'increment del risc d'incendi i fent referència a l'onada de calor al Baix Vallès. De manera que són aspectes que ja són aquí i que en els últims estius, sobretot, cada vegada són més presents. Com deia, també aquest increment de la temperatura incrementa el risc d'incendi forestal, sobretot la part sud-oest de Montornès, que hi ha una superfície de bosc molt rellevant, i la falta de gestió d'aquest bosc també, sumat al canvi climàtic, incrementa la vulnerabilitat, que patim pitjors conseqüències. El segon bloc que teniu aquí fa referència als canvis en el règim de precipitació. Com dèiem, plou diferent que dècades enrere. Això té dues implicacions: més freqüència de sequeres, més llargues i més intenses, però també episodis de pluges torrencials. Això portant-ho com a fenòmens extrems. Això implica que hi ha menys disponibilitat d'aigua per a l'abastament, o que aquesta aigua sigui més cara, que sigui més difícil que aquest recurs sigui per tothom, però també l'augment del risc d'inundacions, de saturacions del clavegueram, amb tots els problemes que implica per tota la ciutat. També aquest tercer bloc fa referència als canvis estacionals que ha explicat molt bé el Salvador Samitier, aquest desacoplament entre els cicles naturals de la vegetació, dels fruiters, de la fauna, dels pol·linitzadors. Això té implicacions importants en la biodiversitat i els valors naturals del nostre entorn. Montornès, tot i tenir sectors econòmics, industrials molt rellevants, els valors naturals segueixen sent significatius, sobretot els espais fluvials associats al Mogent i al Congost, o les zones boscoses més a la part sud-oest. Aquests canvis estacionals també tenen efectes importants en la productivitat dels conreus. La superfície agrícola a Montornès també és rellevant. Tot això ja ho estem notant i hem de veure com el pla d'acció del PAESC pot abordar aquests efectes i pot reduir aquesta vulnerabilitat. Això era una referència a l'estat dels embassaments de les conques internes de Catalunya fa un dia, que estan al 37% només de la seva capacitat. Això ha estat realment alarmant. Ara us passo a explicar una mica quins són els eixos del pla d'acció, o sigui, vista aquesta diagnosi, de quina manera ha de treballar l'Ajuntament de Montornès i tots els agents econòmics i socials per fer-hi front. Hem plantejat un pla d'acció que es basa en 6 eixos principals, que són la transició energètica, la mobilitat sostenible, el residu zero, la gestió eficient de l'aigua, el verd i la biodiversitat, i la governança i reducció del risc. Tots aquests eixos aborden els aspectes relacionats amb la mitigació, amb la reducció del consum energètic i de les emissions, i l'adaptació, de fer front als efectes que ja estem patint
i que previsiblement incrementaran. Ara passarem a detallar-vos cadascun d'aquests eixos, què impliquen el PAESC i què implica per l'Ajuntament, i també un petit apunt de coses que ja s'estan treballant o que s'estan posant sobre la taula. Aquesta part també és rellevant de cara a la part de dinàmica que farem després. I ara li passo la paraula a la Laura Baro una altra vegada. Gràcies, Carla. Bé, doncs en el primer eix és el que hem titulat com a transició energètica. Quin abast té? Doncs al final estarem treballant sobre els serveis municipals, el sector residencial, el terciari, i posem l'industrial, tot i que les emissions de la indústria, en aquest cas, quedaven arraconades, també ens sembla interessant poder abordar o poder apropar-nos a les indústries perquè sovint tenen, i aquí en concret, hi ha grans sostres industrials que poden ser interessants de cara a poder produir energia solar fotovoltaica, comunitats energètiques, etc. Llavors, quin és l'objectiu d'aquest eix? Doncs reduir el consum d'energia, per una banda, i incrementar la producció de renovables per l'altra. De quina manera... Bé, no, abans de quina manera, què hem vist aquí al municipi? Doncs hem vist que hi ha equipaments i un parc immobiliari força envellit. Això ens porta feina, perquè vol dir que tenim molt potencial d'estalvi, és a dir, podem reduir la demanda energètica que ens requereixen molts edificis i per tant això podem fer molta feina en aquest sentit. A més hem vist que hi ha una baixa penetració de renovables a nivell local, és a dir, es produeix molt poca energia renovable i per tant també és una altra via de treball. Quines estratègies en curs i quines estratègies hi ha previstes per part de l'Ajuntament? Doncs l'Ajuntament des de ja fa uns anys compra energia verda a través de l'Associació Catalana de Municipis. L'energia que adquireix té la garantia d'origen. També ja fa uns anys va redactar el Pla de Renovació del Enllumenat Públic. De fet, es preveu que a partir d'aquí poc, l'any que ve, ja es comenci a implementar canvis de lluminàries de vapor de mercuri per LED i altres canvis de lluminàries. També s'han demanat ajuts, això a nivell estatal, de rehabilitació, vinculats a la rehabilitació energètica de diversos equipaments. En aquest cas citem l'Escola Marinada i l'Escola Sant Sadurní. Hi ha previstos canvis a nivell del sistema de clima i l'envolupant. També hi ha bonificacions fiscals a l'IBI i a l'ICIO per incloure fotovoltaica o per obres que es dissenyin ja amb certs criteris d'eficiència, i també hi ha un espai, i està previst que es potenciï, un espai per poder oferir a la ciutadania fer com a finestreta única tràmits per demanar ajuts, els tràmits dels ajuts que es puguin demanar en relació a l'eficiència energètica. En el cas del segon eix, que és el de mobilitat sostenible, aquí no tractem ni viatges amb avió ni viatges amb res més que no sigui amb cotxe, bicicleta o vehicle de mobilitat personal, o el vianant, és a dir, només estudiem desplaçaments que tinguin lloc dins de Montornès. Quin és l'objectiu? Doncs promoure modes de desplaçament que no impliquin emissions. El més senzill de tot és anar caminant, però també hem de procurar que hi hagi carrils bici, que el transport públic sigui eficient i arribi a tothom, i començar a moure una mica més tota la infraestructura de mobilitat elèctrica. Ja heu vist que el transport contribueix en un 50% en les emissions del municipi, en dades de 2019, i què hem vist? Que hi ha una necessitat flagrant i ja s'estan movent moltes coses, d'intentar enllaçar l'estació de Renfe de Montmeló amb el nucli urbà de Montornès a través d'un carril bici, i després que el transport públic
hi ha força mancança d'informació sobre les línies, incongruències, el Google a vegades no funciona quan busques la línia que has d'agafar i per tant hi ha una necessitat de millora. Les estratègies en curs en aquest eix per part de l'Ajuntament bàsicament estan vinculades a la instal·lació d'infraestructura de recàrrega. L'any passat ja es va instal·lar el segon punt de recàrrega a les Vernedes. Hi ha una bonificació fiscal a l'impost per vehicles elèctrics i híbrids. S'estan fent els tràmits per connectar l'estació Montmeló amb el nucli urbà, amb un carril bici, i també hi ha previstes millores en el transport públic. En el cas del tercer eix, el tercer eix és el de residu zero, les dades la veritat és que són força semblants als indicadors, als indicadors de la comarca, ja ho veieu, 31 quilos habitant dia a la comarca també tenim aquests indicadors. La recollida selectiva, és a dir, tot allò vinculat amb el reciclatge, doncs estem en un 46,8%, estem per sobre de les dades de la comarca, però això no vol dir que, tot i estar a l'ordre de la mitjana, no vol dir que estiguem prop encara dels objectius que ens marquem. Al final, l'objectiu és, el primer de tots és reduir i poder reutilitzar, més enllà de reciclar o gestionar el residu. Quines estratègies hi ha en curs? Doncs l'Ajuntament ja està en elaboració el Pla Local de Prevenció de Residus. També s'està donant el sistema de recollida porta a porta de paper i cartró a nivell comercial. També es parla d'ambientalització de festes i esdeveniments populars, gots de plàstic substituir-los o d'un sol ús, substituir-los per gots reutilitzables. I potser d'aquí destacaria el projecte Biobó, d'aprofitament del biogàs amb una planta de compostatge i una EDAR per generar biometà. Passo el torn a la Carla. Perfecte, moltes gràcies, Laura. Bé, doncs jo em centro en els últims eixos més relacionats amb l'adaptació al canvi climàtic. Tenim el quart eix de gestió eficient de l'aigua. Això vol dir tota la tasca municipal en relació a la xarxa d'abastament, o sigui, d'aigua de boca i sanejament, també del consum d'aigua dels serveis municipals, del sector domèstic i del terciari, i tot el que té a veure amb la reducció del risc d'inundació en col·laboració amb altres administracions, perquè veurem o veureu al llarg de tot aquest procés que algunes actuacions l'Ajuntament les ha de dur a terme amb altres entitats com administracions com per exemple l'ACA, l'Agència Catalana de l'Aigua. L'objectiu d'aquest eix és gestionar l'aigua tenint en compte que és un recurs escàs, o sigui, de forma eficient, però també reduir els danys que causen o que puguin causar, sobretot en el futur, les pluges torrencials. Una mica quatre dades sobre la gestió a Montornès. El servei d'abastament es du a terme amb una empresa pública que és GIACSA. L'aigua que es consumeix, amb dades del 2021, eren 124 litres per habitant dia. És un valor que es pot reduir, també tenint en compte que a Montornès hi ha força presència d'habitatge unifamiliar, jardins, piscines, són aspectes que tenen impacte també en aquest consum d'aigua. Montornès consumeix aigua de recursos externs de xarxa, d'ATL, però també disposa de recursos propis, o sigui, hi ha un aqüífer, l'al·luvial del Mogent, que també s'utilitza. Això no vol dir que es pugui utilitzar de forma indiscriminada, sinó que s'ha d'avaluar de quina manera aquest aqüífer pot generar recursos propis de forma sostenible. Sí que no hi ha una ordenança per l'estalvi d'aigua, això és un aspecte que es podria millorar, i en relació al risc d'inundació es considera moderat, sobretot associat a la part del Montornès Nord al riu Mogent.
Passo molt ràpid per algunes de les estratègies que s'estan treballant, d'estalvi d'aigua en equipaments, ja ho he dit, avaluar aquesta capacitat de l'aqüífer del Mogent, preveure futura infraestructura per reaprofitar aigua que es produeix a la depuradora i que podria ser un recurs per determinats usos, i també estratègies per reduir els efectes de les inundacions i del col·lapse de clavegueram, tenint espais urbans més permeables, més verd, més paviments drenants, més escossells amples. Tot això té a veure també amb l'adaptació al canvi climàtic. Passo al 5è eix d'infraestructura verda, espais naturals i biodiversitat. Aquí parlem del verd urbà, arbrat de carrer, parcs i places, però també dels espais naturals, abans he citat els espais fluvials del Mogent o del Congost i també dels boscos de Montornès. També els espais agrícoles poden tenir un paper rellevant en aquest 5è eix en relació a la biodiversitat també. L'objectiu d'aquest eix és mantenir i incrementar el valor d'aquests espais naturals, que els espais agrícoles presents al municipi puguin tenir una gestió més sostenible i proporcionar més beneficis a nivell local i a nivell comarcal, i també disposar d'espais verds urbans, d'aquests parcs, d'aquestes places, d'aquest arbrat, que estiguin adaptats al canvi climàtic i que millorin el confort a l'espai públic i que això té a veure amb més ombres, més espais de refresc, perquè la ciutadania pugui veure reduïda aquesta vulnerabilitat que hem parlat abans també associada a la calor. Passo al... Bé, dèiem, a nivell de diagnosi, ja he citat quins podien ser els espais naturals rellevants. La quantitat de verd urbà a Montornès no és baixa, són gairebé 11 metres quadrats per habitant. Un altre tema és com es gestiona aquest espai verd, que es pot gestionar de forma que contribueixi més a l'adaptació al canvi climàtic. També en relació a aquest eix, el risc d'incendi forestal és un aspecte rellevant a tenir en compte i que ha d'entrar també en el pla d'acció. Amb estratègies relacionades amb la gestió forestal en les franges de les urbanitzacions, també, com deia, aquests espais verds, incorporar progressivament més criteris de gestió sostenible, vegetació més adaptada, que necessiti menys quantitat d'aigua per al reg, o diversificar les espècies de verd urbà presents a la ciutat, que això també contribueix a la biodiversitat global del municipi i del nostre entorn. L'últim eix de governança i reducció del risc té a veure amb de quina manera l'Ajuntament gestiona l'acció climàtica, com totes aquestes accions es duen a terme, s'executen i tenen uns resultats satisfactoris. També de la incorporació de la participació de la ciutadania, dels agents socials, de les entitats i també dels agents econòmics, com les empreses també poden tenir un paper molt important en aquest PAESC. I també té a veure aquest eix amb la planificació i la prevenció del risc, o sigui, tots aquells plans que l'Ajuntament du a terme per reduir el risc climàtic que trobem aquí. Aquest eix pretén una actuació coordinada entre les administracions, hem dit, no només l'Ajuntament té part, altres administracions supramunicipals, com podria ser la Generalitat, l'Agència Catalana de l'Aigua, agències de residus, consorcis, Besòs Tordera, però també té com a objectiu seguir l'evolució dels efectes del canvi climàtic i que la presa de decisions es faci en base experta i de prevenció del risc. En aquest sentit, molt ràpid, com a estratègies, evidentment, el seguiment d'aquest pla estratègic com a eina principal per dirigir aquesta acció, incorporar la visió ciutadana en el PAESC a través d'aquestes jornades de participació, però també en el seguiment de l'execució del pla que realment s'aprovi. I aquí també destacàvem la redacció d'aquests plans municipals de gestió del risc, com era el DUPROCIM.